Descobrir espais oblidats amb gran valor natural i cultural és el que ens permet el llibre Pobles valencians abandonats, la memòria del silenci, d'Agustí Hernández. L'autor ha presentat la seva publicació en la Universitat Politècnica de València en un acte organitzat pel Servei de Promoció i Normalització Lingüística. El llibre està planificat en 30 capítols en què tu tens, per una banda, un poble abandonat, que és diguem, el, el, la cosa més important, i d'altra banda tens també eh, un espai que diu prop de, que incorpora dos o tres espais, eh, vistes paisatgístiques, camins, cims, altres despoblats, que estan molt prop i que es plantegen com una possibilitat per a, si vas a aquest poble abandonat, conèixer-los en el camí tant d'anar com de tornada. Pobles valencians abandonats, la memòria del silenci mostra espais naturals significatius i pròxims arbres monumentals, cascades, rius i llacs, vistes paisatgístiques. Un viatge fotogràfic que mostra els jocs i les conseqüències de la despoblació. Jo el que volia era com una forma de presentar aquests paisatges, aquest territori que forma part de la nostra identitat com a poble, fer-ho a través de les fotografies. La fotografia és una forma d'enganxe per a que a qui li agrada la fotografia decidís que o no anar a conèixer no només aquest poble abandonat, sinó també l'espai natural i cultural pròxim al poble abandonat. El llibre Pobles valencians abandonats, la memòria del silenci, retomenatge a les persones de tots els temps que marxen o han marxat en busca d'un futur millor.